jo afegiria que els salts qualitatius, evidentment, són els intercanvis, la producció, la formació, aquests dies haureu llegit, nosaltres mateixos estem informant les iniciatives que hi ha en aquest sentit, i això és molt important, és a dir, totes les potes del que podria ser l'acció a la gestió cultural. I després jo també destacaria el fet d'una aposta decididíssima per la internacionalització. Presentem peces que per la seva qualitat, que per la seva manera, per la seva naturalesa, creiem que poden treure els programadors que continuen a veure, però sobretot també companyies i projectes disposats a viatjar, a travessar fronteres, no només per moure's en el nostre mercat, sinó també en el mercat internacional, sobretot que també és una de les nostres grans el sistema de venda d'entrades. Això a nosaltres ens permet bàsicament tres valors afegits o tres avantatges en relació a anys anteriors. El primer dels quals és poder reduir lleugerament el recàrrec als usuaris dels compradors d'entrades. En segon lloc, jo penso que és molt important, el nou sistema d'entrades, a l'assumir-lo com a propi, ens permetrà tenir més informació dels usuaris, dels compradors, cosa que abans no teníem, és a dir, sabrem d'on venen els usuaris, si són de Barcelona, si són de la província de Lleida, de codis postals i altres informacions que se'ls demanen. I en tercer lloc, oferim un millor servei als professionals acreditats a l'hora de gestionar les seves invitacions. Això ho hem anat repetint i que aquest és un projecte que volem desenvolupar tot l'any. Aquesta és la nostra voluntat, aquest també és el treball de tot l'equip de Fira Carga, perquè volem ser una peça clau en el sector de les arts escèniques i principalment en les arts al carrer. Aquest objectiu, la Fira hi treballa per tres línies, per tres potes. Unes, i ha estat bastant descrit per Jordi Duran, és aquest suport a la creació. L'altra pota important, que després m'hi referiré, és la formació i també el mercat d'arts escèniques, o tota aquesta altra descripció d'aquests 4 dies